La primera pregunta és sobre l'externalització dels serveis que són competència del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, i la formula la diputada senyora Maria Sirvent del subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Sí, bon dia a totes, bon dia conseller. Arran dels dos documentals de Sense Ficció, dels dos programes de Desemparats de TV3 i del reportatge del mitjà digital Crític i també dels anàlisis que hem fet dels pressupostos de despesa per programes de la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, constatem que hi ha algunes empreses del tercer sector que s'estan lucrant, que estan actuant com veritables empreses amb ànim de lucre i que, a més, estan jugant amb el patiment de moltes famílies. També constatem que no existeix per part de la Generalitat cap tipus de control de com s'estan gestionant aquests serveis i com s'estan fiscalitzant i controlant aquests serveis i la seva qualitat. Senyor conseller, què pensa fer davant d'aquesta situació? I si us plau, també li demanem si ens pot explicar quin percentatge de places gestiona directament la Generalitat, de places de residencials d'infància tutelada, i quin nombre de places o quin percentatge de places es gestionen altres entitats o organismes. Gràcies. Per respondre, té la paraula el senyor Chakir El Homrani, conseller de Treball, Afers Socials i Família. Gràcies, diputada, president. Respecte a la contractació que es fa al departament i la contractació que es fa per via del que anomenem contractació amb les entitats del tercer sector i tot el model social que acompanya en aquest país i que té una riquesa molt, molt important, és una contractació que estem revisant el seu funcionament d'acord amb les entitats, que també ja són conscients de que hem de revisar aquest funcionament de cara a impulsar la contractació social i a millorar-la. Entorn dels elements de transparència i d'informació, estem a la seva disposició en qualsevol petició d'informació i el que estem treballant bàsicament és com revisem el model i com incorporem més elements de transparències i més elements també que ajudin a impulsar l'economia social d'aquest país. Pensem que és clau que entorn dels serveis a les persones puguem treballar amb un teixit molt potent que té aquest país entorn d'entitats del tercer sector, que hi ha molta diversitat, entorn de cooperatives i economia social. Actualment, ara mateix, en entitats d'infància hi ha gairebé una seixantena de tipologies d'entitats que donen servei al departament. Gràcies, conseller. Per repreguntar, té la paraula la diputada Sirvent. Sí, senyor conseller, li hem preguntat sobre el percentatge de places que gestiona directament la Generalitat. Nosaltres, segons les informacions que tenim, més del 80% de les places residencials d'infància tutelada són gestionades per entitats o per organitzacions privades. Parlar d'economia social quan s'estan pagant lloguers amb diner públic de pisos i cases que funcionen com a cases d'infància que quintipliquen com a mínim els preus de mercat del lloguer de la zona i van a unes immobiliàries que són de la mateixa fundació sense ànim de lucre d'economia social que estan gestionant aquest servei no té cap sentit. Veiem com les educadores socials no cobren i porten mesos d'endarreriments en aquesta i d'altres fundacions. També veiem com es retallen serveis com, per exemple, activitats extraescolars o serveis mèdics que no entren a la sanitat pública per la infància o com es privatitzen serveis com la bugaderia i la cuina. Veiem també que el conglomerat de fundacions de la plataforma educativa de la Fundació Privada Resils i Faci han rebut més de 100 milions d'euros durant l'etapa del senyor Ricard Calvo com a director general de la DGAIA per gestionar centres de menors els propers 8 anys. No sé si sap vostè que el senyor Calvo va ser soci fundador de les 3 i va ser tresorera de les 3 i màxim gerent de Resils i també director de la plataforma educativa. No sé si sap vostè que mentre va donar totes aquestes adjudicacions estava d'excedència... Vaig acabant. Sí, estava d'excedència no. Laboral d'aquest conglomerat empresarial. Bé, té la paraula el conseller
el home running. Gràcies. El 2014 el Parlament Europeu va aprovar la directiva 2014/24 que a partir del 2015 es va començar a aplicar a la Generalitat amb les licitacions en procediment obert i amb concurrència i publicitat. Podem debatre sobre el model, també podem debatre sobre de quina manera fem que la capacitat de resposta que donem als nostres infants en situacions d'urgència les podem donar. Una realitat, i és una realitat que crec que és pública i que coneix tothom, és per exemple que hem passat de menors no acompanyats al voltant de 400 fins al 2015, 700 al 2016, 1.700 al 2017 i aquest any anem a més de 3.000 i hem de poder actuar amb un punt d'agilitat. Entorn del que em situava, hi ha una investigació que està realitzant el patronat de les fundacions. Entorn de totes les demandes d'informació que se'ns ha fet al departament, les portem a primera i donem tota la informació possible perquè els més interessats en la transparència som nosaltres. Ara, el que també crec que hem de cuidar és un teixit social i associatiu molt, molt important i que temps. Ha fet un gran esforç. La següent pregunta és sobre política turística i la formula la senyora Elisenda Alemany en nom del grup parlamentari de Catalunya en Comú Podem. Gràcies, president. Senyora consellera, ja som a l'estiu i és quan ara es veu clarament quina és la política turística d'aquest govern en un sector tan estratègic que mou el 12% del PIB nacional. Ens preguntem si aquest govern farà la mateixa política turística que ha dut a la precarietat dels governs anteriors. Gràcies. Per respondre, té la paraula la senyora Maria Àngels Chacón, consellera d'Empresa i Coneixement. Gràcies, president. Diputada, la realitat canvia, el sector turístic també hi evoluciona i és per això que no farem les mateixes polítiques, ens adaptarem a elements com poden ser les noves tecnologies, els nous canvis en les destinacions turístiques, però ho farem també integrant una sèrie de principis que són els que ens han inspirat en aquest pla que ahir els comentava, el pla de turisme i el pla de màrqueting que hem desenvolupat aquest any 2017 i que breument consultarem també amb tots vostès. I per esmentar alguns dels principis que inspiren aquest pla, doncs d'entrada, com vostè ha assenyalat, aquest sector turístic que representa entre l'11 i el 12 del nostre PIB industrial, PIB econòmic, representa també un 14% d'ocupació a Catalunya, per tant és un sector al qual nosaltres hi donem tot i tot el valor, ni almenys tenim ni almenys preuem. I partint d'aquesta realitat també entenem que ha de ser sempre en base a criteris de sostenibilitat econòmica, social, cultural, mediambiental, que hem de desenvolupar el nostre pla de turisme per garantir una ocupació de qualitat i remuneracions justes, això és el que ens plantegem. Volem també que s'integri una redistribució territorial, que no aboguem, i ho deia ahir també, per aquesta concentració excessiva en el litoral, algunes zones de litoral i ciutat de Barcelona, perquè hem de tenir en compte la diversitat del país i l'hem de respectar. També volem un model que, al parlar de beneficis, atenguem els ingressos i no la quantitat de turistes que han vingut, on el coneixement i la innovació siguin també elements claus. Volem també que la participació en la governança d'aquests nous models que volem anar establint siguin també tinguts en compte i en conjunt també que creï sinergies amb altres sectors econòmics. El turisme per se és activitat econòmica, però també va molt vinculada a altres sectors econòmics. Per tant, atenent els efectes de turisme que tenen una vessant econòmica, però també considerant la vessant social, mediambiental, etcètera, etcètera, que abans els comentava, molt aviat podran conèixer en detall quin és el nostre pla de turisme. Gràcies. Per preguntar, té la paraula la senyora Alemany. Si ha parlat de dades, l'any passat crec que van ser 19 milions de persones que van arribar a Catalunya per gaudir del nostre país, de la nostra cultura, gastronomia, i crec que és un motiu d'orgull, però a mi em continua preocupant quina és la política turística d'aquest govern i li donarem també algunes dades. Per començar, bàsicament el sector turístic ha estat i és el regne de la precarietat. El 97% dels contractes són temporals, les subcontractacions arriben pràcticament a tot arreu i els sous són de misèria. Un exemple són les Kellys, aquestes persones que netegen les habitacions dels hotels i que cobren 2,5 euros per cada habitació netejada.
El segon exemple segurament seria la barra lliure dels pisos turístics, que no ha fet res més que disparar el preu dels lloguers a les grans ciutats de Catalunya. I per tant aquí també cal posar ordre en el descontrol d'aquests pisos turístics que només han fet que lucrar grans empreses. I el tercer exemple, i per fer una mica d'història, el 2013 el govern de la Generalitat es va doblegar als designis d'un grup especulador que va baixar els impostos dels casinos del 55% al 10%. El segell turístic del govern de la Generalitat es deia Barcelona World i això continua sent així. Això es va fer així per competir amb el Madrid d'Esperanza Aguirre. Continua així i un treballador català actualment paga més pel seu sou que un casino pels beneficis que obté. I per tant, a nosaltres ens sembla que aquesta situació ha de canviar, que aquest govern ha de fer front a un model econòmic que superi, que és el que ha fet en massa ocasions, l'explotació del turisme de low cost amb grans quantitats. Creiem que aquest govern ha de treballar per un turisme de qualitat que es basi en les potencialitats del nostre país i si ens emmirallem en Europa, doncs en països com Holanda, França, que fan un turisme ecològic, familiar i cultural. I és hora que el govern entengui que la ciutadania també reclama obrir nous horitzons en aquest sentit per un país pròsper i que no sigui una destinació precària per a molts treballadors de sol i de platja. Per tant, ens agradaria, senyora consellera, que en aquest pla, almenys, ens digués que l'economia de Catalunya a partir d'ara serà forta, diversa i arrelada al país, però sobretot que sigui una eina de progrés per a la gent, perquè el turisme de Catalunya s'ha de fer no en contra de la gent, sinó a favor de la gent. En definitiva, creiem que no hi ha model de turisme sense tenir... Diputada, se li ha acabat el temps. Clar, quina Catalunya volem. Té la paraula de nou la consellera. Jo suposo que vostè ha escoltat el que jo he dit i els principis que li he dit i penso que amb molts d'ells estem coincidint. Per tant, que em tregui ara o retregui aspectes de contractació laboral, de, li acabo de dir que, vull un, que volem un model de turisme integrador, social, mediambientalment, hem parlat de governança, hem parlat de, de llocs de treball qualificats i de retribució digna. Jo penso que és exactament el que li acabo d'explicar. Gràcies. La següent pregunta al govern és sobre la violència masclista i la formula la senyora Beatriz Silva del grup parlamentari Socialistes Units per Avançar. Bon dia, consellera. El passat 4 de maio, este Parlament hizo una declaració institucional en relació a la sentència de la manada en què manifestava su compromiso con la lucha feminista para cambiar las estructuras que perpetúan la violencia de género. Desde entonces, en Cataluña han sucedido diversos casos de agresiones sexuales que han provocado la indignación de la ciudadanía. Me gustaría saber cuál es la posición de su gobierno respecto a esta cuestión y qué medidas piensa adoptar para combatir la violencia machista. Per respondre, té la paraula la consellera de la Presidència, senyora Artadi. Hola, sí. Moltes gràcies, diputada. Efectivament, té vostè molta raó. Va agafar molt impacte mediàtic el cas de la manada, en el que vostè feia referència, que després es feia una declaració des d'aquí del Parlament, però efectivament hem tingut casos i casos recents a casa nostra d'aquesta xacra. Tenim per una banda la llei que ara fa 10 anys que va ser pionera, que entenem que segueix sent un marc important, entenem que s'ha de treballar i en aquest sentit no només en la violència sexual dintre de la parella, sinó en la família, en l'àmbit laboral, en l'àmbit d'oci, que és on estem tenint grans problemes. La primera mesura que hem de prendre, entenem que és tornar a convocar la Comissió Nacional per a la Intervenció Coordinada contra la Violència Masclista, que és la que ha d'aprovar el nou pla estratègic i d'aquí derivar en un pacte nacional. Gràcies. Gràcies, consellera. Per... Repreguntate la palabra la diputada Beatriz Silva. Sí, le agradezco su respuesta y celebramos que esté entre sus planes de gobierno implementar un pacto catalán contra la violencia machista. Pero me gustaría recordar desde que desde que asumió el actual gobierno se han presentado varios acuerdos y ninguno de ellos ha sido en relación a la violencia machista. De hecho, escuchamos hace unos días que el conseller de Interior afirmaba que la verbena de San Juan había transcurrido con normalidad y sin incidentes destacables, a pesar que se habían producido 4 denuncias por violaciones, una de ellas a una menor.
preguntado por este grupo parlamentario, el conseller se disculpó, cosa que agradecemos, pero su reacción no invita a pensar que esta sea una preocupación del actual gobierno ni que haya asumido que las manifestaciones y los movimientos de los últimos meses indican que esta es una preocupación de primer nivel. En diciembre de 2016, este Parlamento aprobó una moción en la que se instaba al Gobierno de la Generalitat a crear y liderar un pacto de violencia de género a nivel catalán que nunca se concretó. Desde 2012, el presupuesto dedicado a políticas para la mujer se ha recortado, pasando de 9.626.000 euros a niveles en torno a los 7.500.000. Mi grupo parlamentario quiere proponer hoy aquí que se despliegue lo antes posible un pacto catalán contra la violencia machista, pero que además vaya acompañado de medidas de choque que permitan atajar este problema, medidas que estén a la altura de las que está desplegando el gobierno socialista de Pedro Sánchez. Hay comunidades como Valencia, Islas Baleares y otras 5 que ya tienen sus propios pactos funcionando. Queremos que Cataluña también tenga un gobierno feminista. Si su gobierno tiene sobre la mesa desplegar este plan, me gustaría saber cuál es la prioridad que le dará y cuándo será realidad. También me gustaría saber si su gobierno valora que 4 denuncias por agresiones sexuales en una noche pueden no ser consideradas incidentes destacables, porque no solo lo dijo el conseller, también lo dijo la Consellería de Interior en su cuenta oficial de Twitter. Respondre-te de nou la paraula a la consellera. Bé, gràcies. Em sembla, jo també vaig seguir la intervenció del conseller d'Interior i crec que quan es referia, bueno, afirmo que quan es referia que no hi havia incidents, es referia al tema de trànsit, es referia al que és propi de la Revetlla de Sant Joan en quant a incendis, etc. Ell mateix va explicar aquestes 4 agressions sexuals i per tant, i ell mateix de fet ens va comunicar als membres del govern amb gran... per alertar-nos de que precisament havia passat això. Ni ell ni cap de nosaltres entenem que això entra dintre de la normalitat. El pacte nacional al que vostè referia, jo quan vaig estar a la comissió la setmana passada també en vaig parlar i per tant m'alegro que coincidim, crec que en coincidirem tots. Entenem que s'ha de vehicular a través de la Comissió Nacional d'Intervenció coordinada contra la violència masclista, que ara farà un any que de fet no es convoca i no es va poder convocar per motius obvis al mes de gener. Entenem que allí és el lloc on s'ha de vehicular, que hi són no només els departaments sinó també altres administracions i la societat civil que està involucrada en la lluita contra la violència masclista. Per tant, entenem que ha de ser allí. Entenem que a més, i vostè ha fet referència a pressupostos, ha d'anar lligat i s'ha de fer un seguiment, que ara no s'està fent, de quantes partides, de quin pressupost global de la Generalitat, perquè no només afectaria el que seria propi de l'ICD, sinó també diversos departaments de la Generalitat i per tant hem de poder fer això. I en el marc aquest i en les properes setmanes contra abans millor, també podrem publicar que l'enquesta que s'ha fet des del Departament d'Interior de violència masclista que ens ha d'ajudar. La següent pregunta és sobre les polítiques de prevenció de les agressions sexuals i la formula el senyor Francesc Viaplana en nom del grup parlamentari Republicà. Gràcies, president. Fa uns dies vàrem saber que els acusats de la manada, amb una sentència ferma, eren posats en llibertat. Mentrestant, els presos polítics catalans, alguns després de 9 mesos de presó, ara són traslladats a presons catalanes, en compliment, per fi, del dret que tenen d'estar a prop de les seves famílies. Uns són violadors, els altres són activistes socials o polítics que van permetre debats i que la societat votés. Fa feredat veure com aquells que han d'impartir justícia i protegir-te són els que creen més incertesa i et fan sentir desprotegit. Perquè la víctima, lluny de sentir-se reconfortada i poder començar la seva recuperació, veu com el seu malson és el carrer, lliure. Amb aquesta sentència, el missatge és molt clar. Violar en grup a noies desprotegides surt barat. A més, aquest cas fa emergir una realitat oculta, com els casos de sedació amb drogues per cometre abusos sexuals. Per sort, el cas de la manada ha comportat un punt d'inflexió. Les dones, la societat en el seu conjunt, estem fent passes endavant que mai més retrocedirem. Els darrers mesos s'han aconseguit grans fites en la lluita feminista, com el cas de les actrius que han alçat la veu encapçalant la campanya del MeToo o les gegantines manifestacions arreu del món el dia 8 de març. I aquest estat d'opinió ha comportat que davant una sentència com la de la manada s'hagi traduït en una gran mobilització i indignació.
Ara bé, com a responsables polítics, no només hem de donar suport a les mobilitzacions, sinó que hem de contribuir en la lluita d'aquest llaç social. Hem de garantir que les víctimes mai més siguin culpabilitzades i esdevinguin el centre de protecció de totes les nostres accions, prioritzant la prevenció i tenint en compte com contribuïm després en la recuperació quan sigui malauradament necessari. Cal tenir en compte que a Catalunya és el lloc on es dicten menys ordres d'allunyament per violència masclista, per posar una dada que visualitzi en xifres la indefensió. S'han reduït notablement els recursos específics destinats a la lluita contra les violències masclistes i, fins i tot, s'ha perdut una de les millors professionals del país que hi estava adscrita. Els Mossos estan fent una gran tasca, però cal tornar a prioritzar la lluita contra les violències masclistes. La nostra societat, conseller, és masclista i heteropatriarcal. Per això és important que des de tots els departaments es prenguin mesures per corregir aquest fet. Conseqüentment, doncs, el felicitem per l'anunci que va fer en aquesta línia l'altre dia a la seva compareixença sobre la creació d'un pla integral contra les agressions sexuals. I li volem demanar en què consistirà aquest pla i quines altres mesures pensen emprendre des del seu departament per acabar amb el terrorisme social de la violència masclista. Moltes gràcies. Gràcies, diputat. Per respondre, té la paraula el conseller d'Interior. Gràcies, president. Gràcies, diputat. Ja la consellera Artadi ja ha explicat i ha anat més pels plans transversals del govern i en el que fa matèria estricta i exclusiva d'Interior. Sí que el Pla Integral contra les Agressions Sexuals té diverses potes, no els hi anunciaré totes, però sí d'entrada un protocol d'actuació aplicable als espais privats d'oci. No? I això significa que hem de formar, hem de treballar amb els agents privats d'aquests espais perquè vellin no per la seguretat, sinó que vagin un pas més endavant i ja preveguin situacions o possibles situacions de risc d'agressió sexual. Aquest pla també pot comptar i contemplarà matèries audiovisuals i suport per a joves d'aquests espais, formació en violència masclista i agressions sexuals a totes les policies de Catalunya, no només als Mossos d'Esquadra, sinó també a les policies locals d'aquest país, estudi monogràfic i realització de jornades de sensibilització, i a grans trets seria això, i anunciar-los que el 17 de juliol ja està convocada una comissió que hem creat nova, una comissió sobre agressions sexuals, que aglutina el sector de l'oci, aglutina els col·lectius de víctimes, aglutina les entitats municipalistes, els sindicats, per entendre'ns tot el que és entorn del que és del sector oci, del sector seguretat, concretament en aquesta matèria. I en tot cas, com que veig que m'assobra una mica de temps, deixar clar que amb aquest tema no la Conselleria Interior, sinó el govern en ple, no dubtarem en cap cas, evidentment, a treballar preventivament, però també a treballar en el cas que malauradament succeeixin situacions d'agressions sexuals, que no és que tirarem cap esforç, treballem tots plegats per evitar qualsevol agressió sexual, forma part d'una xacra i d'una vergonya que patim com a societat i que tots plegats, el govern, diputats i societat en general, teixit associatiu, participatiu, ens hem de conjurar per eliminar de la nostra societat episodis d'agressions sexuals i de violència masclista. Moltes gràcies. Gràcies, conseller. La següent pregunta és sobre l'estratègia marítima i la formula la senyora Mònica Palacín en nom del grup parlamentari republicà. Moltes gràcies, president. Honorable consellera Jordà, els usos que tenen en lloc al medi marí estan posant en perill la seva sostenibilitat i supervivència en moltes espècies. Nacions Unides ja s'ha posicionat davant la necessitat de conservar i fer ús dels recursos marins a mars i oceans de manera sostenible. La Comissió Europea del 2012, a través de l'iniciativa Comunicació sobre Creixement Blau, posava l'accent en desenvolupar la potencialitat dels mars com a generadors de creixement i prosperitat. A la Mediterrània Occidental també s'ha engegat més recentment la iniciativa per al desenvolupament sostenible de l'economia blava, una economia que a Europa dona feina al voltant de 3,5 milions de persones i genera 500.000 milions d'euros anuals en volum de negoci. A Catalunya, potència marítima mitjana de l'àmbit euromediterrani, el govern ha aprovat la primera estratègia marítima, una eina de país que permetrà donar coherència a la nostra acció marítima i que
i que en posar sobre la taula l'economia blava sostenible com a motor econòmic ens reivindica com a país marítim que som. L'acció de govern d'aquesta nova legislatura es deu al mandat democràtic del que va ser el govern sorgint de les urnes del setembre del 2015, que no va poder finalitzar a conseqüència de l'aplicació fatal del 155. És per això doblement important que aquest nou govern recuperi i continuï l'obra iniciada a l'anterior mandat, per dignificar la feina del govern anterior i per recuperar les polítiques que durant 8 anys s'han menystingut, pensant que qui afectava era el govern i no a qui realment ha perjudicat, a tota la societat catalana i en aquest cas al nostre medi natural i a la nostra gent del territori marítim català. El programa d'acció marítima de la Generalitat va ser aprovat el desembre de 2016 sota el mandat de la consellera Serret. El nostre agraïment a la primera dona consellera d'Agricultura, Ramaderia i Pesca per la seva feina amb i el territori. El programa comportava com a resultat central el que avui ja planteja aquest govern, aquesta estratègia marítima. Per tot això, consellera, ara que s'ha adoptat finalment l'estratègia marítima de Catalunya, quines seran les implicacions que tindrà en l'acció marítima del nostre país? Quins són els àmbits d'actuació que marcaran l'agenda estratègica els propers anys? I a quins sectors interpel·la i com podran aquests i el conjunt de la ciutadania participar i tenir veu en aquest procés? Moltes gràcies. Gràcies, diputada. Per respondre, té la paraula la consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Se'n sent sol, no? Sí. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies, diputada. Molt bon dia a totes i a tots. L'estratègia marítima de Catalunya té un horitzó fins a l'any 2030. De fet, és un punt de partida, és el punt de partida cap a una política marítima de país plena. Una política que en el fons endreça tot el pes de l'acció marítima del govern en tots els seus àmbits i que s'emmiralla, per dir-ho d'alguna manera, en una iniciativa similar que es va engegar no fa massa al Quebec. L'objectiu, però, l'objectiu en definitiva, l'objectiu final és millorar com la societat catalana, tota la societat catalana, el gruix de la societat catalana, es relaciona amb el nostre mar. Aquest és l'objectiu definitiu d'aquesta estratègia marítima, amb aquest objectiu cap a l'any 2030. Per tot plegat, s'han dissenyat 4 grans estratègies per tota la finalització del pla estratègic, malgrat que hi ha un pla plurianual de l'any 2018 a l'any 2021 amb 89 línies d'actuació, però que em permetran excusar que en un minut 26 segons no puc explicar-los. Però sí, aquests 4 grans eixos. El primer és el desenvolupament sostenible, integrat i alhora harmònic de l'economia blava, respectuós, òbviament, amb el conjunt dels usos del mar. El segon, els ecosistemes marins resilients i plenament funcionals. El tercer gran eix és la millora de la qualitat de vida de la ciutadania, ja que incorpora també, i molt important, perquè moltes vegades ens n'oblidem, tot l'àmbit de lleure i de benestar lligat al gaudi de la mar, que és molt i divers. I per últim, un quart, que és el marc de la governança, que és un marc molt innovador, un marc que dona impuls a l'estratègia, que hem dissenyat, i val a dir-ho, amb un model molt avançat, basat en la participació i alhora també en l'empoderament dels diferents actors de l'entorn. De fet, un pla de cogovern. Aquí els diferents actors s'enllacen i per això jo crec que és la clau de l'èxit. El sector pesquer, en aquest cas l'administració, el món científic i alhora també la societat civil. Per tant, parlem de fer república? Parlem de fer república i ho fem d'una manera també republicana i amb un enfocament plenament horitzontal. Aquí també posem l'accent en aquesta democràcia horitzontal. I mirin si el sector és innovador, i acabo que el dia 25 i 26 del mes de setembre, en el marc de la conferència d'alt nivell sobre pesca sostenible que celebra Malta, doncs acompanyarem a una pesquera catalana a recollir justament un premi com a model d'aquesta cogestió. Moltes gràcies. Gràcies. La següent pregunta és sobre els treballadors públics de la Generalitat i la formula el senyor Carlos Carrizosa en nom del grup parlamentari de Ciutadans. Gràcies, senyor president. Conseller, ¿va usted a introducir alguna novedad en la gestión pública respecto a la gestión que estableció su predecesora, la señora Borrells? Gràcies, diputat. Per respondre, té la paraula el senyor Jordi Puigneró, conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública. Moltes gràcies, senyor diputat. Precisament estem en aquests moments elaborant el pla de govern, que espero que puguem presentar ben aviat i presentar les línies d'actuació en comissió. Evidentment, el fet
que per primer cop hi hagi una conselleria de polítiques digitals i que a més s'hagi decidit en aquesta conselleria sumar-li tot l'àmbit de l'administració pública, això ens permetrà, entre altres coses, avançar molt cap a una administració digital, que és un dels objectius que tindrem en aquest pla de govern. Gràcies. Repregunta el senyor Carrizosa. Sé que a usted le interesa mucho la administración digital, pero yo le preguntaba concretamente por esos 167.000 trabajadores públicos que dan servicio a 7 millones de catalanes. Y le recuerdo que usted ha recibido una herencia y que esa herencia es, primero, dos pagas de los años 2013 y 2014, que ya hay resoluciones de este Parlamento que obligaban al anterior gobierno a pagar y todavía no lo ha hecho, y, por ejemplo, una temporalidad del 36%, cuando lo normal es que haya un 8% en una administración. Unos funcionarios con una precariedad laboral tan alta, unos trabajadores públicos con esa precariedad laboral, son trabajadores vulnerables. Son trabajadores vulnerables y a veces sospechamos que a ustedes ya les va bien esa vulnerabilidad y esa tasa de precariedad tan alta. Le preguntaba si iba a seguir con la línea de la señora Borràs, porque ocurrieron cosas vergonzosas la anterior legislatura. El señor Lluís Llach dijo que los funcionarios patirán y el gobierno anterior aplaudió estas manifestaciones. Pidieron fiesta para que fueran a jalear al señor Artur Mas, la señora Borràs, que los funcionarios pidieran fiesta. Pusieron su gobierno, el gobierno anterior, a los Mossos entre la espada y la pared. O obedecer órdenes ilegales de un gobierno o obedecer las órdenes de los jueces. Mire, usted tiene la oportunidad hoy de reconocer aquí que es indignante e intolerable lo que se hizo con los trabajadores públicos durante la anterior legislatura. Y le pedimos, como conseller, que hoy se comprometa a algo muy básico en democracia, que es a no presionar a los funcionarios, a garantizar un entorno de trabajo neutro a los funcionarios. ¿Usted le parece que los 167.000 trabajadores públicos entran en edificios públicos con el lacito amarillo y todos piensan como ustedes? ¿Se lo parece esto? ¿Ustedes creen que eso respeta la neutralidad y un entorno de trabajo para los funcionarios? Y una segunda y tercera cuestión básica. Cumplan las resoluciones del Parlamento, paguen lo que deben y convoquen ya plazas de funcionarios para acabar con la precariedad que tienen vergonzosa en el empleo público. Les pedimos que trabajen para mejorar las condiciones laborales de los funcionarios, no para utilizarlos políticamente. Y Ciudadanos hará todo lo posible para evitar que otra legislatura más actúe. Respon de nou el conseller. Gràcies, president, i gràcies, diputat, per concretar una mica més la pregunta. En tot cas, dir-li que aquest govern i aquest conseller, en primer lloc, es preocupa pels treballadors públics. Se'n preocupa en tots els sentits. Se'n preocupa perquè des que vam entrar, el primer que hem fet ha estat atendre de quines han estat les repercussions sobre aquests treballadors públics del 155. Coses que vostès, diguéssim, encara estem esperant doncs, alguna paraula, alguna bona paraula en aquest sentit. Vull agrair-los i vull agrair als treballadors de la Generalitat precisament doncs, com han mantingut la dignitat de la institució durant aquests mesos del 155. Dir-li també que una de les primeres coses que he fet també com a conseller, avui mateix precisament, ha estat ja convocar la Mesa General de la Funció Pública, perquè ja hi ha pressupost a l'Estat i per tant això ens permetrà abordar moltes de les qüestions que vostè plantejava, compromisos, increment retributiu, etc., precisament en aquesta mesa, que és on s'han de fer les coses. I per tant, per respecte als sindicats, als representants dels treballadors, doncs això es farà així el dia 20 de juliol, que és per quan he convocat aquesta mesa de la funció pública. I finalment, veig que fins ara sabíem que vostès els hi preocupaven molt els llaços grocs que hi havia en aquest Parlament, també els hi preocupen molt els llaços grocs que hi ha al carrer, fins i tot els hi preocupen molt els llaços grocs que portem diputats i persones, i sí que els hi preocupen, sí, perquè algunes són agredides i vostès no ho rebutgen. Ja veiem com els hi preocupen. Doncs bé, per la seva tranquil·litat, li he de dir que no ens costa cap queixa ni cap reclamació pel fet que vostè... No ens consta cap queixa ni cap reclamació
per el que vostè comenta, diguéssim, dels espais de la Generalitat o dels treballadors públics que porten el llaç. No ens consta cap queixa. Conseller, se li ha acabat el temps. Silenci, sisplau. La següent pregunta és sobre el model sanitari i la formula el diputat senyor Jorge Soler en nom del grup parlamentari de Ciutadans. Gràcies, president. Bon dia, consellera Vergés. En el poc temps que porta vostè a la conselleria ha pres dues decisions ben sorprenents. La primera és donar l'ordre de tancar llits hospitalaris a l'estiu, pràcticament 2.500 llits retallats. La segona ha estat deixar la cadira buida dels catalans a la reunió interterritorial de salut. Serà aquesta la seva forma d'abandonar la salut dels catalans, tancant llits i deixant buida la cadira dels catalans en qüestions de salut? Per respondre, té la paraula la consellera de Salut, senyora Alba Vergés. No, senyor Soler. De fet, els reforços d'estiu hi són i, si vol, els hi puc explicar. I, de fet, era molt clar l'ordre del dia del Consejo Interterritorial en què ens convocava la nova ministra el 28 de juny, que era parlar d'un únic tema, que era la universalitat de la salut, en el qual aquest Parlament es va pronunciar amb un consens majoritari, amb el suport de tots els grups, el vot negatiu del Partit Popular i la seva abstenció, a favor de blindar per llei la universalitat de la salut. Blindar per llei la universalitat de la salut. I li vaig demanar a la ministra que, per respecte a aquesta cambra i a la societat catalana i al seu consens, el que s'havia de fer des de l'Estat espanyol i el que esperàvem que fes l'Estat espanyol és retirar el recurs al Tribunal Constitucional que tenia a la nostra llei. I això, jo crec que diputats i diputades d'aquesta cambra estaran ben orgullosos de que intenti, com a consellera de Salut, defensar la sobirania d'aquesta cambra i de la societat catalana. Per repreguntar, té la paraula el senyor Soler. Sí, gràcies, consellera. Ja veig que lo de tancar llits se li ha oblidat. I jo li he de dir, tancar llits no és la solució. Cal revertir les retallades, no mantenir-les. En tot cas, amb la seva resposta, jo crec que també cal que vostè faci de consellera. I això implica anar a les reunions interterritorials en representació de tots els catalans. I precisament, mentre vostè aquell dijous deixava la cadira buida, al Congreso, la diputada de Convergència, Nogueras, presentava una bona iniciativa pels pacients afectats d'atrèsia d'esòfag. Sorprenentment, demanava facilitar les derivacions de malalts entre comunitats. Segons ella, no hauria de ser difícil quan parlem de gent que situa entre la vida i la mort. I li donem la raó, i allà li vam donar la raó. No hauria de ser difícil, consellera, però vostès aquí ho impedeixen. I és que és important no deixar la cadira buida, perquè cal fer moltes coses, començant per recolzar la igualtat de prestacions, per garantir la llibertat dels ciutadans, per moure's lliurement entre les comunitats autònomes. Consellera, cal defensar un sistema sanitari que no distingeixi pel lloc de residència, que un berguedà pugui accedir a un hospital de Valladolid sense haver de ser un desplaçat. Que un trempolí pugui anar amb la seva targeta sanitària a un hospital de Cádiz. I, òbviament, i viceversa. Consellera, i anar allà amb una història clínica comuna que puguin accedir a les seves radiografies, als seus darrers electros, a la seva història, a la seva recepta electrònica. I per això, consellera, cal que vostè no deixi la cadira buida dels catalans quan es parlen de qüestions tan importants també com la història clínica comuna, una fita del segle XXI, una fita de les societats modernes que garanteixen la igualtat entre tots els ciutadans. Consellera, no tanqui llits hospitalaris, vagi a les reunions i aposti per la modernitat. Gràcies. Per respondre, té la paraula la consellera. President, diputat Jorge Soler,
en referència a la diferència entre comunitats autònomes i que pacients d'altres comunitats vulguin venir a Catalunya a poder ser operats i a poder ser intervinguts quirúrgicament. Dir-li que aquí, sempre i en totes les cadires i a tots els papers, bilateralment lluitarem com a Catalunya per dir engegueu el fons de garantia, pagueu el fons de cohesió sanitària perquè Catalunya, per sort, amb el model sanitari que tenim, és atractiva i rep molta gent d'altres comunitats autònomes. Són 28 milions d'euros que ens deu l'Estat espanyol per atencions a pacients d'altres comunitats autònomes i, per tant, els continuarem reclamant a tot arreu on faci falta. I continuarem treballant per la salut dels catalans i les catalanes. I per això li he dit, els reforços d'estiu hi són. Aquesta consellera no tanca els llits. Els centres hospitalaris organitzen els llits anualment. Sap vostè que a l'estiu les intervencions quirúrgiques baixen i s'adequen els llits a això. Però això no vol dir que si calen més llits i per les intervencions no programades hi haurà tots els llits necessaris i si en calen més dels que tenen els centres programats s'obriran. Per tant, que tot el país estigui tranquil, si calen més llits s'obriran. Com es posen reforços, els centres d'atenció primària, sobretot zones costaneres i turístiques, amb més professionals per a poder atendre aquesta crescuda de la demanda en els mesos d'estiu. El compromís hi és d'aquest departament, el compromís hi és del consellera i de tota la societat. La vuitena pregunta és sobre les delegacions exteriors de la Generalitat i la formula el senyor Fernando de Páramo, del grup parlamentari de Ciutadans. Gràcies, bon dia a tothom. Gràcies, president. Señor Maragall, conseller, hemos conocido que sus intenciones son abrir todavía más embajadas y que además la primera acción que ha hecho ha sido colocar a una fugada de la justicia. Queremos saber si va a seguir convirtiendo las embajadas en agencias de colocación de fugados y quién va a ser el próximo fugado que usted va a colocar. Gracias. Per respondre, té la paraula el senyor Ernest Maragall, conseller d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència. Miri, que vostès abusin del concepte de fugat de la justícia, no els hi donen la raó. No hi ha cap fugat de la justícia, no hi ha cap fugat de la justícia en cap càrrec de responsabilitat. La senyora Serret és ciutadana catalana que resideix a Brussel·les en plena llibertat de moviments, de responsabilitats, de capacitat i, per suposat, en plena capacitat de professionalitat, d'experiència i de vàlua personal per exercir el càrrec per al qual ha estat designada. Gràcies, conseller. Per repreguntar, té la paraula el senyor de Páramo. Señor Maragall, con todo el respeto, preferimos los criterios de los jueces que no los criterios de un conseller en este caso, y sí, son fugados de la justicia. Mire, a ustedes lo único que les preocupan es ganar el relato. Usted lo dijo en unas declaraciones hace unos días, que les preocupa ganar el relato. Por eso ponen en marcha esas máquinas de propaganda independentista por el mundo que son las embajadas. Lo que pasa es que las embajadas tienen un coste, señor Maragall. Es que las pagan todos los españoles y todos los catalanes y le hemos pedido esa información. Y hablamos de 600.000 euros, de 1.000.000 de euros, de 632.000, de 500.000, 1.151.000. En definitiva, millones de euros pagados del bolsillo de todos los españoles para que ustedes coloquen a fugados de la justicia y para que mientan y utilicen esas embajadas para hablar mal de España, para despotricar de nuestro país. Y es increíble porque es el mundo al revés. Ustedes utilizan el dinero de los españoles para tener organismos que hablan mal de los españoles. Ustedes son los revolucionarios que pretenden liquidar el Estado a través de los organismos del Estado. Esa es su revolución. Eso sí, pagado por todos. Si ustedes quieren tener chiringuitos, que es legítimo, si ustedes quieren tener chiringuitos para hablar del procés, que es legítimo, páguenselo de su bolsillo. Es así de fácil. Hagan una colecta, que se le da bien, hagan una colecta y páguense ustedes las embajadas y los chiringuitos, pero no lo paguen con el dinero de todos los españoles. Miren, hay que reconocer que ahora lo tienen fácil. Lo tienen fácil. Tienen al chollo del procés, que es el señor Pedro Sánchez. Y con el señor Pedro Sánchez lo van a tener mucho más fácil, mucho, mucho más fácil. Pero le digo una cosa, sí, el de la normalidad, el de que abren embajadas y dice que aquí no pasa nada, el de que ponen a una fugada de la justicia las embajadas y dicen que aquí no pasa nada, el señor Pedro Sánchez. Pero le advierto una cosa, señor Maragall, y se lo digo con todo el respeto institucional.
Con nosotros no lo va a tener tan fácil como con el señor Sánchez. Con nosotros no se lo vamos a poner tan fácil, porque va a tener una oposición que le va a decir que deje de gastarse el dinero de todos los españoles en hablar mal de España. Señor Maragall, hay vida más allá del lazo amarillo. Y son miles y miles y miles de catalanes que queremos seguir siendo españoles, que queremos seguir siendo europeos y, por supuesto, que queremos seguir siendo catalanes. Respon de nou el conseller. Sí, gràcies, president. Insisteixo, el concepte de fugat de justícia no és cert. No és en absolut cert. Gràcies, s'ha posat a disposició de la justícia, com vostè sap perfectament, i per cert, la justícia belga li està donant fins ara tota la raó sistemàticament. Mirin, nosaltres no ens dediquem a parlar malament de ningú. Nosaltres ens dedicarem a parlar bé del nostre país, a defensar els interessos de la societat catalana dels ciutadans catalans. Vostè sap quin percentatge del PIB català correspon superàvit comercial? Més del 12%. És a dir, això vol dir que Catalunya té una presència a l'exterior, principalment a Europa, però no només, importantíssima. És la nostra obligació acompanyar aquesta presència, aquesta realitat econòmica, cultural, professional. De manera que hi ha un servei públic d'interès explícit i específic per tots aquests ciutadans, per tots aquests empresaris, per tots aquests representants culturals, és a dir, en totes les dimensions. I això ho fem amb un pressupost escassíssim, que jo, senyor vicepresident, intentaré augmentar. Sap quan és el pressupost d'acció exterior de la Generalitat de Catalunya? No arriba ni al 0,1%, està just en el 0,1% del pressupost total de la Generalitat. A vostè li sembla que això és el que és digne? Miris els pressupostos de les comunitats autònomes, miris el pressupost de Baviera, miris el pressupost del Quebec, miris el pressupost de qualsevol entitat regional, subestatal, nacional, que respecti a ella mateixa. I veurà com estem encara molt lluny, i per això, efectivament, voldré obrir moltes més, algunes més, prudentment, en respecte als limitacions pressupostàries que tenim, però amb la màxima ambició de presència, de representació i de defensa, sí, de defensa de l'interès general dels catalans i de totes les catalanes. I ho farem en col·laboració amb totes les institucions europees, amb totes les institucions multilaterals, amb totes les institucions espanyoles que ens trobem pel camí. Sí, nosaltres no tancarem la porta a ningú, senyor Paramount, nosaltres no tancarem la porta a ningú. Nosaltres ens reunirem a tothom, rebarem a tothom. La següent pregunta és sobre les polítiques públiques d'acollida de refugiats i la formula la senyora Salua Luagi, del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Hola, bon dia. La meva pregunta està lligada a una crisi de valors europeus i estructurals amb una part de la població del món en extrema vulnerabilitat. Ens agradaria saber precisament les previsions en matèria d'acollida de les persones refugiades joves en edat de tutelació i no acompanyats. Quin mecanisme teniu previst, senyor conseller, per la seva protecció, acollida i inserció lingüística, social i cultural? Formulem d'una manera precisa aquesta pregunta, atès que la política dels joves no acompanyats està en una crisi lligada a un dèficit en la primera atenció, en l'acollida amb garanties adequades i en la protecció, i en les mancances de competència jurídica i a vegades també de coordinació en relació amb l'Estat espanyol, perquè aquest últim no facilita l'accés a la informació, entre altres dificultats. També ens agradaria saber quina atenció teniu prevista per a les dones refugiades, especialment en matèria de suport jurídic i psicològic, atès la realitat tan dura d'on arriben i les penúries per la qual han passat. De fet, també hi ha una falta de perspectiva de gènere en tema de mediació, perquè fins ara la majoria dels mediadors són homes i no agafen perspectiva quan hi ha una atenció a situacions de violència. En relació a les famílies refugiades amb joves menors d'edat que quedaran fora dels programes específics de l'Estat per a l'atenció dels sol·licitants d'asil de recursos, quins recursos residencials teniu previst per a ells? Dit això,
I una vegada també passada la primera fase de l'acollida a través de la bombolla mediàtica i la rentada de la cara que es va fer amb el tema del vaixer i d'Open Arms, felicitem, de totes maneres, la iniciativa, la rebuda i el rescat de persones en situació de risc. I també felicitem per el treball de transversalitat que s'ha fet entre la Secretaria d'Igualtat i la Secretaria d'Esport per l'obertura de la residència Blume d'Esplugues. Però com és un espai eventual per a l'estiu, preguntem sobre quina previsió tenen a aquest nivell i per un equipament permanent per una vegada passat els 31 d'agost. Esperem que aquesta tensió puntual d'un vaixer no sigui una desviació per plantejar noves solucions més duradores i per atendre d'una manera efectiva i real la situació de milers de persones migrades per la que, de fet, hi ha entre ells moltes persones refugiades. Perquè diputada, les denegacions... se li ha acabat el temps. Les denegacions... Per respondre a la pregunta, té la paraula el conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, el senyor Homrani. Gràcies, diputada. Parlem d'una triple crisi migratòria, la dels joves i adolescents sense referents familiars, la dels refugiats i la de la frontera sud de l'estat espanyol, frontera que és la frontera del món on moren més persones. I això també ho hem de recordar de tant en tant. És la frontera del món on moren més persones. Entorn d'això, en relació als joves i adolescents, fa dos governs vam aprovar un fons de contingència de 10 milions i mig d'euros que ens permetran crear 418 places noves al sistema. És una situació molt complexa. Hem passat de 377 joves al 2015, 1.700, aquest any està en una perspectiva de superar els 3.000. Nosaltres el que també aprofitem amb aquesta creació de places és intentar canviar el sistema, variar alguns elements del sistema. Hem reforçat tota la part d'educadors i de xofers, per què? Per mirar de que en el centre i en la primera atesa aquests menors siguin educadors. Treballem conjuntament amb Interior, però considerem que és molt important que la primera atesa no sigui d'identificació de forces de seguretat i d'ordre, sinó que sigui d'educadors i que siguin els cossos qui vagin a un centre i solucionar la realitat de l'OAM i de la Ciutat de la Justícia, que és una preocupació que tenim. Per una altra banda, això acabarà significant que aquest any acabarem destinant més de 70 milions en aquests joves. Per una altra banda, entorn de la crisi de refugiats i la crisi migratòria. Mirin, jo crec que podem estar molt contents per la gestió que s'ha fet entorn de l'Open Arms i pel treball que fan les entitats i les administracions en aquest país i de forma coordinada. Però cada dia arriben autobusos amb molta gent en aquest país. I des de la primera setmana que vaig arribar a la conselleria, el primer que vaig fer va ser convocar l'Ajuntament de Barcelona, a les entitats municipalistes, a les entitats del tercer sector, a Creu Roja, i estem treballant en l'obertura de serveis per donar resposta a això. Però no es pot fer acollida sense drets de refugi i sense drets de ciutadania. Aquestes persones arriben directament amb una ordre d'expulsió, el que significa que estaran expulsats del sistema. És això el que també estem reclamant a l'estat espanyol. És una vergonya. L'acollida és com la que hem fet a l'Aquarius, com la que s'ha fet a Open Arms, i no com la que es fa a la costa sud de l'estat espanyol. La darrera pregunta al govern és sobre les polítiques de gènere i la formula la diputada senyora Anna Geli en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Bon dia, gràcies president, honorable consellera Artadi. Segons l'Observatori de la Igualtat de Gènere 2008-2017, cada any morissin 10 dones per violència masclista. L'heu una meitat de dones atengudes en els darrers 8 anys per servici d'atenció i informació de dones ha estat per aquest motiu. Aquests són números que amaguen noms i cognoms. Es nosti, es des nostres mares o es des nosti ills i illes. Es violacius, es abusius i es agressius no hi entenen d'ura ni de loc ni de classe. Vull llegir
deliberadament els noms de la manada. José Ángel Prenda Martínez, Alfonso Jesús Cabezuero Entrena, Ángel Boza Florido, Jesús Escudero Domínguez i Antonio Manuel Guerrero Escudero. El llegi deliberadament els seus noms en rebre en va que d'aquesta hora hi ha cinc individus condemnadi que dormissin cada net en la seva casa i que pitjor encara passegen pel carrer. Dautinum, agestí o... A propòsit de l'arbitrarietat de la sentència de la manada, me permetran dubtar un viatge més sobre el sistema judicial espanyol. I en aquest sentit, que cal meter tots els instruments de què disposam al servei de corregir les estructures socials masclistes i patriarcals que encara ho dominen en la nostra societat i que força viatges per a via de silenci ens convertissin a tots i en còmplices d'aquest problema social. Un silenci que se trinque de més denúncies i de més abuts. El hashtag Cuéntalo acumula en 10 dies les històries de més de 2 milions d'emnes atur de la violència sexual. També des de la perspectiva d'igualtat d'entre homes i emnes, la justícia espanyola mos estufa. Com s'explica, senyor, la sentència de constitucional sobre la llei d'igualtat que suspèn 12 articles? Segons SAM de Caparà República, aquem perquè necessitem tots els instruments en minimitzar aquesta plaga de la violència de gènere, sexual i bretxa salarial, per exemple. Els emnes cruïvan 23% menys que el salari mitjà. També suenys domèstics o el sostre de vidre, de veire. Consellera, enguany se celebren 10 anys de la llei de violència masclista, més cau atacar també les causes d'aquestes violències i desigualtats de gènere. En aquest sentit, li pregunto, quins instruments desplegarà el govern en matèria de polítiques de gènere en tan efectiu desplegament de la llei d'igualtat? Força gràcies. Gràcies, diputada. Respon la consellera de la Presidència. Moltíssimes gràcies, diputada. Gràcies també de nou a la diputada Silva, al diputat Viaplana. Crec que avui és una demostració també en aquesta sessió de control de la importància que li donem, del reconeixement de que aquesta tasca l'hem de fer entre totes, homes, dones, govern, parlament, societat civil, entitats, etc. Certament vivim en un model patriarcal, un model que no ha ajudat en el progrés de les dones, un model que hem de trencar. El 8 de març, en feien referència també vostès ara, entenem que pot ser un abans i un després, entenem que hem de poder aprofitar aquest 8 de març, aquesta empenta, aquesta conscienciació, per tirar endavant amb més força el que és tenir una societat més justa, una societat més igualitària. Feia referència al Cuéntame. Crec que això també va ajudar molt a moltes dones, ens va ajudar molt perquè vam llegir moltes històries en les quals ens hi sentíem reflectides. Sentíem reflectides la por, no només en els extrems del que et pot passar de la violència de que acabis morta en aquest país a mans d'un home per ser una dona, sinó també les microviolències que entren dintre de tota aquesta polítiques de gènere. Des de l'Institut Català de les Dones, però amb col·laboració, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, de tots els departaments de la Generalitat, però sobretot amb les 390 entitats de dones que formen part del Consell Nacional de la Dona, s'ha endegat un procés participatiu per tal d'elaborar el Pla Estratègic de Polítiques d'Igualtat de Gènere 2022. S'han recollit les propostes, ja les tenim, estem fent una elaboració tècnica, després això ha de passar per al comitè d'expertes per acabar a fer aquest pla estratègic. Ha d'incloure pressupost, que abans ho comentàvem, però també una avaluació a través de l'Observatori, a través de l'IDESCAT, a través de l'IVALUA, de quin impacte tenen aquestes mesures. Parlàvem de transversalitat, ahir la consellera de Salut explicava l'impacte, per exemple, del Salut. Amb el tema TIC tenim molta feina a fer, conjuntament també amb la consellera Chacón i el conseller El Homrani. L'administració ha de ser exemplar. Hem de revisar si realment cal incloure quotes o no per acabar de fer el salt. Estem fent un pla director de formació d'equitat en els treballadors públics i feia referència també al Tribunal Constitucional. El que no puguem fer perquè volen que no ho fem, ho hem de treballar a través dels sindicats, ho hem de poder aprofitar una guia de contractació que el govern ha d'aprovar per avaluar a qui es contracta, però també les subvencions. On són les dones també ho hem de visualitzar en els actes, en els consells directius d'aquelles entitats. Que els hi donem.